Hem vengut a l'ermita de Santa Llúcia, de Manacor, per dir que una de les maneres que hi havia dins la pagesia d'augurar quin temps faria, quin temps climatològic faria, eren els dies de Santa Llúcia, que a Manacor sembla que se deien més els dies d'en Caure. Els dies de Santa Llúcia, els dies d'en Caure, per explicar breument, miraven els dies abans i després de Nadal i feien com una taula i feien una mitja que indicava el temps que faria. Això se deia els dies de Santa Llúcia o els dies d'en Caure. Una altra forma també eren els que se deien els contes d'en Salomó, perquè clar, la pagesia, com tots sabem, estava i està sotmesa a les inclemències dels temps. Per això n'hi havia que per tenir una bona anyada, de vora un arbre casteller, de vora un cementer, hi penjaven un ram d'olivera beneïda. Però el fet que indicava més com seria l'anyada agrícola, si seria bona o dolenta, era mirar la lluna de Nadal. Quan sortien de matines, miraven la lluna. Si la lluna, com més grossa era la lluna, millor seria l'anyada. Com més prima era la lluna, pitjor seria. Això era una cosa observadíssima encara. De fet, vam replegar aquesta glosa que diu: la roda de la fortuna és una roda molt gran, molt seran els que temaran un Nadal sense lluna. Altres qüestions supersticioses envers l'anyada agrícola eren frases populars: any dels bons, any de cavallons, si Nadal cau un dijous, penja serada i ven els bous, o sigui, serà una anyada terrible. Altres fets que observaven és que si Fanoi grana bé amb força, l'anyada serà bona. Una altra creença era que per fer la primera llaurada s'havia de fer que hi hagués gelada. Si deien que llauraven en gelada, hi hauria una bona anyada. I això eren diverses de les moltíssimes supersticions relacionades amb l'anyada agrícola.